Si vos dic quercus, què vos ve al cap? Segur que roure o carrasca, però hi ha molts tipus d'arbres. Tenim el roure valencià, el roure reboi, la surera, el coscoll, el pènol, el serrioide, el martinenc, l'àfrica... Molts tipus de quercus per tenir al cap. Quan en realitat, quan anem d'excursió per terres valencianes, no ens anem a trobar de tantes classes. Però ja estarem fets un embolic i serà molt difícil distingir-los. A que vosaltres no sabeu quin quercus és quin? Doncs això s'ha acabat. En el botànic anem a posar-li remei, a pèl. I mai millor dit, perquè en certa manera de pèls va la cosa. Vale, però així, cap allà, cap allà, cap allà. Anem a simplificar, perquè amb quatre coses tenim prou. Bé, quatre quercus. Jo em quedaria amb el coscoll, la carrasca, la surera i el roure valencià. Anem a començar per el coscoll. Per parlar del coscoll, ens anem a fixar en la fulla. Veurem que és d'un verd viu per els dos costats. Amb unes espines... agressives. Proveu-les. Té la fulla menuda, perquè de fet dels quatre que parlarem és el que més adaptat està a la falta d'aigua. I a banda és un arbre de fulla perenne. D'això sí que se'n recordeu de l'escola. Fulla perenne, fulla caduca, perenne, caduca... Però... i Mercè-sen? Qui se'n recorda del que significa? Bueno, això vos ho explicaré després. El que passa és que el coscoll se pot confondre fàcilment amb la carrasca, sobretot quan la carrasca apareix d'una forma arbustiva més xicoteta, perquè d'aparença són semblants i les fulles joves de la carrasca també poden ser punxoses. Però les fulles del coscoll i de la carrasca s'hi diferencien d'una forma molt fàcil. La fulla de la carrasca és d'un verd més grisenc per l'anvers. I són fulles coriàcies, que és una paraula molt sofisticada, però que ve a dir que són més duretes, tipus cuir. A banda, per el revers, està completament entapissada de pelets blanquets i li dona un aspecte molt blanquinós i molt suau. Així que, en certa manera, la cosa va de lo peluda que siga la fulla. Ara ja tenim clar el coscoll i la carrasca. Anem amb el tercer, la surera. D'aparença, la podem confondre amb la carrasca. A més, les seves fulles també tenen pèls per el revers. Però en este cas és molt fàcil, perquè tenim una pista de les grosses. Veniu i vos la mostre. Ai, que m'enganxe! El tronc de la surera està recobert de suro, per això se li diu surera. Alguna pregunta? Anem ara amb el roure valencià, que també se li diu galer, el quejigo, en castellà. En este cas, és un arbre caducifoli. Ja tenim la primera diferència, perquè coscoll, carrasca i surera eren perennes. Però és un caducifoli una miqueta especial. És marcescent. Recordeu el concepte que us deia antes? Significa que este arbre manté la fulla tot l'hivern encara que vagi fent-se marrón, i no la perd fins que no arriben les fulles noves de l'any següent. En este cas, com diferenciarem la fulla? És d'un verd més clar. Recordeu que carrasca i surera tenien el verd més grisenc. També és coriàcia i el seu revers també té pèls, però molt menys que la carrasca. Conclusió, la fulla. Fixeu-se en les fulles. Elles vos diran tot el que necessiteu saber per endevinar davant de quin quercus es trobeu i així quedar com uns experts i unes expertes quan es pengeu la motxilla i se n'aneu d'excursió al camp. I anem amb un cinquè tipus. Que sí, ja sé que vos havia dit que eren quatre, però este vos el done de regal. Tenim el roure reboi. Què direu? Esta sí que és una típica fulla de roure. En este cas, és un roure una mica mentider, perquè el seu nom científic és Quercus pirenaica. Però aneu a Pirineus, a veure si el trobeu. Ja vos dic jo que no. En este cas, aquestes fulles són molt característiques. Primer que tot, és un caducifoli marcescent, igual que el roure valencià. A banda, tenim uns lòbuls molt marcats i irregulars. La fulla és molt més blaneta, està entapissada de pèls per els dos costats. I a banda, la mida. És prou més gran que totes les fulles que hem vist fins ara. Amb el que hem vist, esteu preparats per a distingir coscoll, carrasca, surera, roure valencià i roure reboi. I amb això ja ho teniu bé. Ara el que vos queda és anar al camp i practicar. I recordeu, hem de dir les plantes pel seu nom.